6 de novembre de 2015. En el programa d'avui posarem a prova a uns quants alumnes de l'Escola Camí d'Alet. Comença el show especial que ha de ser un alumne de primària. Teníem amb nosaltres els primers concursants. Són l'Hugo, la Laia i la Noelia. Un fort aplaudiment. Bon dia, gràcies. El format del concurs serà el següent. Us formularem una pregunta a cadascun de vosaltres i tindreu 5 segons per respondre. Si no la sabeu, podreu demanar el comodí del públic. Així doncs, demanem molt de silenci a tothom perquè qualsevol de vosaltres pot convertir-se en concursant d'un moment a l'altre. Comencem la primera part del concurs. Preguntes de l'àrea de medi. Preparats? Un mosquit de l'ametlla m'ha picat a l'orella, un mosquit de taüll m'ha picat a l'ull. Pregunta per l'Hugo. Digues el nom de 3 rius que passin per Catalunya. L'Ebre, el Ter i el Llobregat. Correcto. Ara tu, Laia, digues el nom de 3 serralades de la península Ibèrica. Pirineus, serralada cantàbrica i serralades bètiques. Correcto. El teu torn, Noelia. Digues el nom de 3 comarques de Catalunya situades a la costa. Barcelonès, la Selva i Maresme. Correcto. Molt bé, tots 3 concursants. Arriba ara l'hora de lletrejar paraules. F-A-N-T-A-S-T-I-C. Què fas, Isabel? El que tu has dit, lletrejar paraules. Això ho han de fer els nostres concursants. D'acord, però abans donem pas a la publicitat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tots som. Si no vols tenir problemes, resol el 15. Anaí, si tens 2 galetes i te'n menges una, quantes galetes et queden? Una galeta. Maria, si tu tens un color i jo te'n dono un altre, quants colors tindràs? 2. Sergi, si la Lucía té 2 pilotes i el Gerard té 2 pilotes més, quantes pilotes tenen entre tots 2? 4 pilotes. Amb el 15 ens oblidem dels problemes perquè els sabem resoldre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tots som cara amb de Comença el concurs de lletrejar paraules. Ens acompanya com a concursants l'Ivan, la Natàlia, de la classe de quart. La primera paraula és per tu, Ivan. Porta. P-O-R-T-A. Porta. Correcte. Ara tu, Natàlia, goma. G-O-M-A. Goma. Fantàstic! Segona paraula, Ivan. Estoig. Uf, demana el comodí del públic. Molt bé. A veure, Maria, pots ajudar per l'Ivan? Estoig, E-S-T-O-I-G. Molt bé, Maria. Gràcies per ajudar el nostre concursant. Darrera paraula, Natàlia. Pilota. P-I-L-O-T-A. Pilota. Molt bé! Tots deu encertar les paraules, així que esteu igualats. En el proper dia de concurs fareu el desempat. Bé,
Bé, arribem ja als darrers minuts del nostre programa especial. Que ha de saber un alumne de primària? Volem agrair al Janker i la Lucía que han estat al comandament de l'equip de so. Gràcies a tot el públic per l'atenció prestada. Us enviem una forta abraçada. Us han parlat la Nàdia i la Isabel de la classe de 6è.